Bon dia. Ahir el grup parlamentari d'Esquerra Republicana al Congrés dels Diputats vam registrar per escrit una sèrie de preguntes on demanàvem al govern espanyol sobre l'autorització del transvasament d'aigua de 4,99 hectòmetres cúbics del riu Ebre cap a Cantàbria. Demanem transparència i claredat sobre el tema al govern espanyol abans d'autoritzar el transvasament d'aigua a Santander i per això volem que quedi clar per escrit quins són els arguments mediambientals en els que fomentarà la seva decisió. També volem posar el focus en l'actuació de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, una institució que sabem que està ancorada en les velles polítiques de l'aigua, que aprova aquest transvasament i que nega que el delta de l'Ebre pateixi subsidència i que no ha fet res per aportar més cabals d'aigua i transferir sediments cap a la desembocadura. Preguntem al govern si aquest transvasament que es demana és permanent i també si compleix els objectius i principis que fixa la directiva marc de l'aigua. Aquest transvasament està lligat a interessos urbanístics en una zona on sabem que no hi ha problemes d'abastiment d'aigua i per això hem formulat aquestes preguntes demanant al govern que informi dels seus estudis que disposa sobre l'eficiència en la gestió del subministre i distribució de l'aigua urbana en la conca hidrogràfica del Cantàbric. També preguntem al govern si pensa que la millor protecció per al delta passa per autoritzar un transvasament d'aquestes característiques, a la vegada que no incrementa el cabal ecològic del tram final del riu i no s'implementa un pla de gestió i aportació de sediments cap a la desembocadura.